La paraula al senyor Joan Garriga, en nom del grup parlamentari Candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Això baixa? Com baixa? Tan a poc a poc. Ja està bé. Gràcies, presidenta. Gràcies, presidenta. Bon dia a tothom. En primer lloc, doncs, una salutació a tots els membres de la cambra per aquesta estrenada d'aquest nou diputat. Esperem que ho facin bé. Que ho farem bé, vaja. En nom de la CUP ens agradaria fer unes reflexions entorn a la composició del nou govern i sobretot una mica per entendre quin serà el nostre posicionament al respecte d'aquest nou govern. D'entrada voldríem recordar a tots els membres del nou govern que hem signat un acord, un compromís basat en la declaració del 9N al Parlament, amb un annex social inclòs, i tal com va dir la companya Anna Gabriel en el ple d'investidura, la CUP Crida Constituent hi serà a la partida. Però la partida per nosaltres té tres noms: independència, procés constituent i rescat social. Per nosaltres aquest, president, serà l'eix en el qual farem la nostra acció de control principal a la seva acció de govern. Serem proactius per tot allò que fa referència al procés i crítics pel que fa a les polítiques de retallades i a les polítiques antisocials. No podem seguir amb el ritme d'aquests últims 5 anys que ha tingut aquesta institució i molts companys ho han dit i ho hem repetit en aquest Parlament i nosaltres avui ens reafirmem en això. Puny tancat a les retallades, mà estesa cap a la transició i cap a la ruptura. Tenim acord per 18 mesos, una proposta que van fer vostès. Volem terminis i accions concretes per tirar endavant aquest acord. Volem que el seu govern, el govern de Catalunya, no sigui més un govern autonomista, sinó que precisament sigui un govern preindependència i, per tant, pugui dur a bon terme tot allò que hem acordat. Aquest govern haurà de fer front a la construcció de bases sobre bases d'un nou país. Haurà de defugir del marc autonòmic, de la Catalunya de les retallades, de les privatitzacions i de la corrupció. Això suposa, president, fer prevaldre els interessos de les classes populars per sobre de les imposicions d'interessos privats i de polítiques neoliberals de la Unió Europea a través de la dictadura del deute. Esperem que el nou govern i el Parlament es posin a treballar de manera immediata en la implementació de la declaració de ruptura i en el compliment, com vostè bé deia en aquest debat d'avui, en el compliment del mandat que ens ha estat atorgat. Aquest, per nosaltres, per la CUP Crida Constituent, és un govern de Junts pel Sí, no és la suma de carteres de Convergència Democràtica, d'Esquerra Republicana més independents. Us veiem com un tot i vosaltres teniu un full de ruta i esperem que ho respecteu. És en aquest sentit que esperem que sigueu transversals, que representeu la pluralitat del país i que això no sigui un repartiment, com deia, de carteres. Vosaltres així ho heu presentat al país, cal doncs que ho demostreu. Des de la minoria parlamentària, l'aritmètica ens ha situat en una posició d'alta responsabilitat i aquesta alta responsabilitat la pensem exercir sent fidels a tots aquells plantejaments que pensem ajuden a avançar cap a la construcció de la República Catalana sobre bases noves, polítiques i socials. Responsabilitat, per altra part, i compromís que, d'acord amb els compromisos adquirits i a les demandes socials, aquest govern tampoc en pot defugir. Davant nostre tenim un repte enorme. Hem d'aconseguir eixamplar el procés, s'ha dit 1000 vegades, que sumi a la construcció de la República Catalana tota aquella part de la gent que encara la veu amb recel. Per avançar en aquest camí, en aquest objectiu, ens quedarà donar senyals inequívoques que la justícia social, la transparència i la participació democràtica són premisses presents d'ara en endavant i sobretot en l'acció de govern. Alguns estan entestats en fer-nos passar, el grup parlamentari de la CUP Crida Constituent, per ser una anomalia temporal en el Parlament. No ho som. Les nostres demandes són de sentit comú, entenem, davant una societat devastada per les duríssimes polítiques d'austeritat. Nosaltres no demanem pas la lluna, el que demanem són mesures d'urgència. En un país on molts nens i nenes estan fent classes en barracons, demanem s'aturin les subvencions a les escoles d'èlit que segreguen per sexe. En un país on la sanitat pública pot estar qüestionada, demanem que s'aturin els processos de privatització. En un país on les escoles bressols
tenen molts problemes, demanem que retornin les ajudes que es van donar, que es facin polítiques de l'RMI al nivell anteriors a les polítiques de les retallades. Per nosaltres està clar que aquestes no són mesures transformadores, sinó que són mesures oportunes, necessàries, d'urgència, que ajuden a mostrar quines són les polítiques que hem de deixar enrere i quines són, per tant, les que ens cal potenciar per fer via cap a la República Catalana de totes i tots. El fet de tenir un peu a la institució i un peu en el carrer ens fa veure que més enllà d'aquest Parlament, en aquest país, pensem, hi ha una majoria que necessita una república pensada per les persones, on els drets socials siguin precisament el paller de tota política. A aquesta majoria social nosaltres oferim la nostra minoria parlamentària. El govern que avui, president, ens presenteu té elements de possibilitat d'entesa i altres indicadors que ens preocupen. No els enumerarem pas tots ara i els anirem treballant ben segur des del compromís adquirit, però també des del posicionament ideològic que al principi us comentava. Més enllà de les accions del govern, però, la pròpia imatge del govern hauria de reflectir per nosaltres, hauria de ser la fotografia de voluntats polítiques i la foto que ens dona aquesta no és pas la de la paritat. 5 de 13 conselleries són ocupades per dones, una de 13 secretaries generals, 27 càrrecs, alts càrrecs, ocupats per homes i 13 per dones. La imatge no ens agrada, és una imatge dominada per homes. El nostre concepte d'estabilitat té dues potes, la institucional, sí, però la nostra estabilitat també es fonamenta en allò que demanen els moviments socials al carrer, aquests que alguns anomenen terroristes. Així, l'estabilitat parlamentària caldrà situar-la en el marc del joc parlamentari, en els acords presos, però també, i no ho oblidem, en les noves maneres que el govern doni resposta a les voluntats i necessitats socials i sàpiga gestionar els conflictes socials. S'expressin aquestes des de les institucions, des dels ajuntaments, des de les entitats, des de la societat civil organitzada, però també des del carrer. Vostè, president, va agafar el guant quan vam dir que la millor estructura de l'Estat és la gent i, per tant, esperem que els membres del seu govern siguin fidels a aquesta promesa. La millor estabilitat que podem oferir, la millor estabilitat que pensem que vostès poden oferir a la societat és, pensem, entendre de manera diferent els interessos de la societat. Per nosaltres, deixar de banda els interessos d'uns pocs i donar pas als interessos de totes. Les coses certament estan malament. Governareu en un marc d'absència de sobirania política, econòmica i popular, en un marc permanent de negació i impugnació de les lleis aprovades al Parlament de Catalunya, en un marc d'autonomia intervinguda econòmicament, vostè deia al principi, un marc asfixiat, amb una ofensiva recentralitzadora, espanyolista i laminadora del marc competencial, un marc on es dona una ofensiva repressiva i judicial i dinàmiques de guerra bruta, no oblidem, mediàtica, econòmica i policial. La declaració del 9N, el compromís i el seu annex, és el qual detallen mesures que haurà d'aplicar el seu govern destinades a blindar els drets fonamentals afectats per decisions de les institucions de l'estat espanyol. Aquests i alguns altres voldríem recordar. La lluita contra la pobresa energètica requereix desbordar la prohibició del Tribunal Constitucional. Tenim una llei aprovada, la 24/2015, del 29 de juliol. La cobertura digna de l'emergència a l'habitatge, cap desnonament, sense reallotjament. El fi de cop i sense demora de qualsevol mena d'apartheid a la sanitat i qualsevol mena de privatització, la no vigència ni aplicació de la llei Wert, que es botja un model educatiu propi basat en la necessària defensa de l'escola pública, laica, coeducadora, popular, inclusiva i equitativa. El compromís amb el municipalisme, bastió del canvi polític i social, pensem, i s'ha de fer front a l'Arsal. La solidaritat immediata de resposta urgent vers els refugiats davant la pitjor crisi europea i la deixadesa cínica dels governs, entre ells el govern espanyol. Calen mesures, president, efectives per a la igualtat entre homes i dones, amb una garantia estricta del dret a l'avortament, però també amb polítiques efectives contra la violència de gènere, la LGTfòbia i la transfòbia. Els eixos vertebradors dels pressupostos, per nosaltres, han de ser el de finançament d'un pla de xoc social i la gestió del deute. La CUP, Crida Constituent, estarà en contra de les retallades i la precarietat laboral al sector públic i en defensa plena de la transparència i per l'articulació de mecanismes de control i fiscalització de l'acció de govern. Cal la transversalitat de plantejaments ambientalistes a tots, s'ha dit aquí, a tots i a cadascuna de les actuacions que hagi de dur a terme el govern per tal de potenciar la sostenibilitat, la defensa del medi natural i atmosfèric en l'acció del govern.
I, finalment, ens posem al costat de tots aquells i aquelles que vetllen en contra de l'especulació del territori i el malbaratament i privatització de recursos naturals. Per nosaltres, president, no es tracta de repensar per donar impuls a projectes com Barcelona World, sinó d'aturar-los d'un cop. Aquesta no és una carta als Reis, és una declaració d'intencions davant del nou govern de la Generalitat de Catalunya que avui heu presentat en aquest Parlament. Per nosaltres, i per aquest Parlament, creiem, és el temps de la gent, no el temps dels mercats. O es governa a favor de les persones o es governa a favor del capital. Darrere un temps viscut de fraus a l'engròs, economies de casino i falera especulativa, ha quedat un paisatge certament devastat per la crisi. La crisi després de la crisi, l'augment de totes les desigualtats socials, la precarietat com a forma de vida dominant, l'atac frontal a tots els drets socials que tants anys de lluita havia costat assolir, el desmantellament del sector públic i l'augment de l'exclusió social fins a nivells històrics. És hora d'actuar i de deixar d'acabar el forat, lliures també i sobretot de pobresa i desigualtat. Com va dir, i per acabar, com va dir el company Julià de Joder a la Constitució d'aquest Parlament, cap govern sorgit d'aquest Parlament no guanyarà la legitimitat si no aplica les mesures indispensables per pal·liar les desigualtats i les exclusions. No es pot fallar, president, a la llibertat política d'aquest poble, no es pot fallar a la justícia social per la seva gent. Moltes gràcies.